O presencialment. Facebook, WhatsApp, Zoom, web... Zoom. De quantes activitats formen part d'aquesta 20a edició del Tirant de Lletra? Moltíssimes gràcies a tots. I ara, Borja, Mireia, per favor. Carmesina, presenta. Mireia és la de l'esquerra i Borja és... A veure, ubiquem-nos, ¿vale? Ella és Tirant lo Blanc. Ella és Plaer de ma vida. Jo soc... Diafebus? Diafebus. Ah, anaves a dir Carmesina, sóc jo. Quan vulgui, mestre. Ser Tirant! Tirant lo Blanc! Que et demane Diafebus, whisky amb gel o bé un gin tònic. La ginebra, els cavallers, s'adiu més, tu eres britònic i has de lloar les arrels. Tirant de roca salada, el blanc de tots els delers. Mulla el got amb els teus llavis i sencera mullaré. Que no en tens prou amb Hipòlit. No en tinc prou, senyora meua, fer de la vida un plaer no és objectiu il·lusori. Però si et passes bonica, hi haurà un desposori. Mireu si no la Covid. Covid, Covid, cada dia te quiero más. Eren temps sense Covid, s'inaugurava un nou segle, a les foscors d'un capvespre, fent els records a venir, un carrer que ja iniciava un camí gentrificant i una València morena en procés de fer-se negra. Celebraven la nit blava, malgrat el caldo gelat. Cavaller, cavalcant sobre paper, heroi de gestes migrades, el enginy de Martorell, paladí d'amors mare mar civil, pobleta de bressol noble per la gràcia de la nit. L'any quan Pinotxo es feu cendra, apuntarem a l'agenda del mes d'octubre una nova festa. L'octubre que el tio Jaume fou eclipsat per Bin Laden. No que ho fou el meu tirant. No, Carmesina, això mai. Saps que soc feble i ingenu, neguitosament amant. Ocasionalment estreno, mai no vull ser governant. Només ser ex sempre de bon voler, de res val Constantinoble, si vers en favor del poble. clar i ras, sense el poble res farà. I és el poble qui ha tornat a fer gran Tirant lo Blanc. Tirant lo Blanc, cada dia te quiero más. Ai, Tirant, te quiero yo. Els dirigents i letrats, els literats elitistes, les elits capitalistes i València capital, ni m'entenen, ni m'estimen, i ni em llitgen ni m'escolten. Però no tinc cap problema, passareu com la bromera, mentre a mi de la foguera el Quixot ens salvarà. Cavaller, cavalcant sobre paper, heroi de gestes migrades, per l'enginy de Martorell, paladí d'amors mare mar civil, pobleta de bressol noble, per la gràcia de la nit. En 20 anys que de lletra anem tirant, són les boques i les veus d'escoles i veïnats, Dels més senzills ciutadans, d'actors, d'actrius i bufons, cantants, músics, versadors, jubilats i dones fortes. Professionals de l'esport,
aficionat a les viles, jugadors de loteries, passejants de vies tortes i falleres i fallers. Falleres i fallers? No! No et fumes tant que delires. Dia feu-vos un estrany, falleres i fallers n'hi ha. Que des de Clevís i Runes, clavegueres, bucs i hortes, rius i suts i mars olioses, sequies fotent cagallons, torrasses baix medievals, equipaments industrials, matollars cobrint solars, dur asfalt, d'una vorera, xarries que fil d'Albereda, o Pineda en un vell llit, eixes veus que no els sent crits, anys fan 20 que van llegint, i relletxint fa 20 anys del suïcidi tirant lo blanc i al portal nou ai ressonant al capvespre fent-se nit cavaller cavalcant sobre paper heroïnetes tres migrades per l'enginy de Martorell paladí d'amors mare mancibi pobletada de sol noble per la gràcia de la nit cavaller cavalcant sobre paper heroïnetes tres mirades per l'enginy de Martorell paladí d'amors mare mancibi pobletada de sol noble per la gràcia de la nit al capvespre sí que sí cavaller tirant-lo blanc, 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 blanc. Cavaller del poble pla. Cavaller tirant-lo blanc, blanc, blanc. Cavaller del poble pla. Cavaller